Sentim intensitat. Un audiòfon és un amplificador. El que passa és que molt sovint necessita tot un procés d'adaptació per aconseguir intel·ligibilitat, entendre les paraules. Sí que aconseguim de seguida sentir els sorolls de l'entorn, però si hem d'acabar d'ajustar aquest procés d'intel·ligibilitat, doncs això moltes vegades requereix d'anar diverses vegades al centre auditiu que ens acabin d'adaptar per a aquella pèrdua auditiva concreta que tinguem nosaltres, en quina freqüència i quina intensitat. Els audiòfons són el tractament d'elecció per a les pèrdues auditives, però si, donat el cas que, malgrat una molt bona adaptació, no aconseguim una bona intel·ligibilitat, sentim molt de soroll, però no ens serveix per tenir una conversa, sempre tindríem una opció d'algun aparell tècnic més complex, com diríem aparellar a un implant coclear. Però d'entrada, el tractament d'elecció és l'audiòfon i sí que requereix un procés d'adaptació de la mà dels companys audioprotesistes perquè ens acabin d'adaptar exactament a les necessitats de la nostra pèrdua.